nerviós! Sí, d'acord, m'he posat nerviós, val? Aquella dona gorda m'ha posat nerviós. No parava de mirar-me i d'insultar-me. Ningú t'insultava, Joan, només et deia que portaves els llums oberts. Ah, sí, doncs no parava de fer gestos, d'acord? Gestos obscens. Oh, t'estava dient que tenies els llums oberts. I va tu i et pares al mig del carrer, al costat d'aquell policia. Sí, això mateix. Aquell policia que no entenia absolutament res del que jo li deia. És que ningú ho entenia, Joan. És que poses massa nerviós, vas accelerat per la vida. T'has de calmar, home. Mira, Joan, és com quan banyem. Mira, Marta, sóc una persona que gestiona molt bé els moments de màxima tensió. No fotem, eh? Va bé, va, deixa la tortuga. T'he pujat roba per demà, uns calçotets... El pijama, m'has pujat el pijama? Sí. Oh. Mira, el que mirava de dir-li al policia és que aquella dona m'ha espantat, d'acord? M'he espantat, m'he pensat que li havia passat alguna cosa, per això he aturat el cotxe, per intentar ajudar-la com un bon ciutadà. Sí, però has parat el cotxe com un bon ciutadà al mig del carrer. M'he estressat, d'acord? M'he estressat. No es pot conduir així, ho diu el codi deontològic. Vial, Joan, codi vial. És que ets un histèric conduint, ho has d'acceptar. Doncs mira, si potser sí que m'he posat histèric, val? Però és fàcil posar-se histèric quan una dona gorda t'està fent senyals d'amor. Que no era gorda i t'estava fent així, que era pels llums, que els portaves oberts. Bueno, i els intermitents posats, i els límpies, que anaven a tot hòstia, fa un sol que peta. Si és que el policia flipava, Joan. No sé com s'aturen, d'acord? No sé com s'aturen. Fa setmanes que funcionen. Des d'aquella tormenta que no vaig tenir més remei que engegar-los i ara no sé com es paren. Ah, escolta, t'has de calmar, va? Vas accelerat per la vida. És pel trasllat, et poses nerviós, no? Sí, no m'agraden els trasllats, ni les dones gordes ni els limpiaparabrises. Va, espera. T'has de relaxar, Joan. És que els trasllats estressen. Va, passa les espatlles, que sembles la tortuga. Estira el coll. Relaxa't. Ho intento, Marta, ho intento, però no puc, val? Torno a dormir amb molta tensió, em desperto amb les mandíbules apretades. Ai, és normal, és que portes un mes, que déu-n'hi-do. No, porto un mes que déu-n'hi-do. Ah, anant i venint amb el cotxe des de l'altre pis. Amb cotxe des de l'altre pis, sí. No, i tu ho dius. Ho diu conduir, sí. Ah, i no només ha estat això, no. Tot el camí que he anat carregant amb aquell cotxe que portàvem enganxats darrere el cul. No suporto la gent que se t'enganxa al darrere i t'apreta així com dient, vinga, afanya't. Saps que faig jo com fer això? Sí, però vas més a poc a poc. Ja, ho sé, ja. Va, respira. Oh! Oh! Joan, carinyo! Em deixaràs? No, esclar que no. Però per què ho dius, això? Per què? Perquè no ho sé, per què? Perquè tu no ets una deessa serena i flamàtica, val? I jo sóc com una mena d'alimanya neuròtica que es posa nerviós perquè una dona gorda li fa gestos des d'un cotxe. I jo t'estimo molt, Marta, t'estimo molt. I sento molt de les classes de ball, de debò ho sento, sé que et trepitjo, sé que no vaig a la teva velocitat, tinc la sensació de que vaig a una velocitat que no és la teva, i tu ets tan perfecta amb tot i jo ho sóc tan poc. Que tinc poc un dia, tu. Te n'adonis de tot això i em deixis. I si em deixes així no sabré què fer, d'acord? Perquè tu m'agrades molt, val? M'agrades molt tot a tu, m'agraden molt els teus cabells, m'agrada molt el teu front, m'agrada molt el teu nas, m'agraden molt els teus ulls, tots dos! Joan, escolta'm, carinyo, tot anirà bé, d'acord? Val? Sí, perquè tu aquí et calmaràs, eh? Vull dir que, mira, podràs anar caminant a peu, eh? No caldrà que agafis el cotxe. A la feina, sí. Sí, això vull dir. Sí, podrem fer un tallat aquí al bar de la cantonada, sí. Val? I les teves pors i les teves tensions... Marxaran, eh? Serem feliços, sí. Aquí, ja ho veuràs. Eh? Mira, i a més això del ball, no et preocupis, perquè és que és molt normal que els tios trepitgin a les noies, val? Sí, mira, podrem assajar aquí, eh? Ai, no ho diguis això que et deixaré. No. Carinyo, que jo t'estimo. Va, què fem amb les caixes, eh? Ho fem ara o ho deixem per demà? No, ho deixem per demà, estic molt nerviós. No? Va, doncs vinga, fiquem-nos al llit. Oh. Oh, mira la Doni, no toca ni la pastanaga ni el mango, no hi ha manera de que mengi res.
té, el pijama? Ells pels canvis, saps? S'estressa. Ja. Aquesta nit no podrà dormir. Quin estampat més horrorós. On el vas comprar, el mango? Al Lidl. No, vam quedar que la fruita del Lidl no val res, que és millor al bon preu. Escolta, la fruita del Lidl està estupendament bé, eh? Ja trobo molt fort que em facis comprar-li mango o una tortuga. Té antioxidants i magnesi, saps que els necessita. No m'agrada que no t'ho prenguis seriosament. Ja aniré al bon preu. Ai. Que raro que se'n fa, no sé, el nostre pis. No, no sé si podré dormir aquesta nit, eh? Encara penso en la dona gorda. Pago el llum, eh? Crec que no m'adormiré en hores. La casa és preciosa. És possible que em passi tota la nit amb ella. Per què creus que ens han llogat tan barata? És estrany, no? Una casa tan maca. Potser teníem pressa per marxar. A tu et van dir alguna cosa? Joan.